Matadepera, província de Barcelona, comarca Vallès Occidental, població 9.496 habitants. Destacat la seva proximitat amb Terrassa i Sabadell i el fet que bona part del terme municipal està format per massa forestal han convertit aquest municipi en una zona residencial, però la història i l'entorn demostren l'activitat que va conduir l'economia local fins ben entrat al segle XX. Vinyes i oliverars, carbó i la indústria dels totxos, teules i vidre. El Parc Natural de Sant Llorenç i l'Obac ofereix llargues rutes a peu o en bicicleta per gaudir de la natura a només 30 quilòmetres de Barcelona. Imprescindible visitar el Parc Natural de Sant Llorenç de Munt i l'Obac i practicar algun esport d'aventura. Recórrer el camí dels monjos que uneix els monestirs benedictins de Sant Cugat i Sant Llorenç de Munt. Visitar l'obrador de xocolata al carrer de Sant Isidre. Festa Major, darrer cap de setmana d'agost.